Jo sóc una persona molt nerviosa, doncs em pensava que em posaria més nerviosa al sentir el brunzit de les abelles i això, i res a veure, perquè al final el que em fa és que em tranquil·litza, perquè desconnectes totalment. Com entres un quadre i veus una que ve d'estar posant pol·len allà, la reina que està ponent, l'altra que, saps? I al final és un aprenentatge continu que en treus de les abelles. Aquest és un mascle, la reina i les obreres. I aquests d'aquí, com aquests d'aquí que estan tapats, serien els mascles. També la importància de tinguer uns boscos nets amb unes bones gestions forestals, al no haver-hi tanta massa arbòria, surten més romanins, farigoles, que són al final plantes mel·líferes que són aprofitades pel nèctar a les abelles. I procedim a omplir els pots. Posem dintre un pot el paisatge, com aquell que diu.